Són joves de 30 anys que han estudiat, que tenen les seves feines, o intenten tenir-les, en tot cas, però tot i així no poden pagar un lloguer, no arriben a final de mes. I per això acaben ocupant una casa. Perquè troben una casa abandonada, ells no poden pagar un lloguer, troben una casa abandonada que no té cap ús i decideixen ocupar-la i establir allà la seva convivència sense fer nosa als veïns, amb una casa neta, endreçada, i que casualment encara funcionen les coses d'electricitat i aigua, i llavors permet que ells puguin tenir una vida confortable al marge del sistema, això sí. Però el que sí que explica Paul Auster és que són unes persones que és això, que estan molt preparades, que tenen talent, que no són tontos. El que passa que tenint totes les competències per poder tirar endavant a la vida, tot i així el que ens explica i el que intentem explicar nosaltres és que el sistema a vegades, i en aquests moments de crisi econòmica és molt evident, no t'ho posa fàcil i per això han d'acabar ocupant una casa, malgrat ser intel·ligents i tenir talent. Qui trobes que és més bon pintor? Picasso o Matisse? Té dues coses, Paul Auster. Realment té un llenguatge fàcil, no és un llenguatge molt elaborat. Home, evidentment és elaborat, però vull dir que no és un llenguatge molt complicat de dir. És un llenguatge que està pensat molt per ser dit. Aleshores, com que està pensat molt per ser dit, és fàcil adaptar-ho al teatre, perquè, clar, evidentment el teatre és paraula dita, entre altres coses. Però al mateix temps té una complexitat, que és que en aquesta novel·la, per exemple, és molt evident, hi ha molta narració. Llavors has de convertir aquesta narració en diàleg perquè funcioni i que sigui una mica creïble. A part, són històries complexes, són personatges complexes, amb molta vida i amb molt passat i amb moltes contradiccions. Però justament el que sembla són desavantatges al final acaben sent avantatges, perquè això fa que siguin uns personatges complexes i aquests personatges complexes, evidentment, a nivell teatral funcionen molt més, perquè tenen moltes més cares i tenen molta més vida i els actors hi poden jugar molt més perquè justament tenen molta humanitat. Ella ja sap que jo t'estimo molt, però no troba bé aquest amor per la diferència d'edat. Doncs l'hauré de subornar. Què dius? Quan tu vols explicar coses i vols parlar de coses que t'afecten, no pots obviar la realitat que t'envolta, no pots obviar una crisi econòmica, no pots obviar que persones de 30 anys com jo els hi costa arribar a final de mes o no importa que tinguin 30 anys, no importa. Vull dir que això no ho pots obviar si vols parlar de coses que et remouen, perquè evidentment això ens afecta. Llavors, és que penso que no és si ha de ser el teatre així o no, és que és inevitable, perquè tu quan fas teatre vols explicar coses, vols transmetre, vols comunicar. Aleshores, si vols comunicar coses que realment t'interessen i que t'afecten, perquè només si t'interessen i t'afecten a tu, podran interessar i afectar a la persona que ho va veure. Doncs llavors, d'alguna manera, és inevitable que sigui altaveu i es faci ressò al teatre d'una crisi econòmica, per exemple. Quedar-me.